Aviam, el bàsquet ha estat sempre una part fonamental a la meva vida. Jo, des de petit, vaig ser jugador, després em vaig treure el títol d'entrenador, vaig ser delegat de l'Horta, a Barcelona, a segona divisió nacional. Vaig entrar a treballar, vaig estudiar Ciències de la Informació, vaig entrar a treballar a Onda Cero Ràdio, després vaig estar a la Com i també dins del món del periodisme també em van assignar el bàsquet. Aleshores, d'allà vaig saltar a l'NBA, vaig estar treballant 5 anys per l'NBA, després a l'Eurolliga, a la Unió de Lligues Europees, és a dir, el bàsquet he tingut la sort que ha estat una afició i ha estat la meva professió durant molts anys. Aleshores, també m'ha interessat, sempre m'ha agradat molt la història i jo ho devorava tot, el que fa referència a història, però trobava que hi havia un buit molt gran pel que fa al Barça. Jo era membre de la Fundació del Bàsquet Català i a la Fundació hi havia una biblioteca, encara hi ha una biblioteca molt interessant, i recordo que jo, quan teníem reunió, jo sempre anava mitja hora abans i aquella mitja hora, aquells 30 minuts que jo arribava amb antelació, me'ls passava tancat a la biblioteca prenent notes, consultant. D'allà va sortir un fotimer de pàgines de notes, de notacions a bolígraf. Però aquelles pàgines, el que passa per la feina, per la família, es queden en un calaix i mai van més enllà. Fins que ara fa 3 anys, quan hi va haver la pandèmia, quan va haver el confinament, un dia, remenant calaixos, vaig treure aquelles notes, les vaig començar a mirar i, evidentment, vaig treure profit de la digitalització. Moltes coses que fa 20-25 anys no es podien consultar per internet, ara sí. Ara hi ha moltes hemeroteques, molts arxius, molts fons, moltes biblioteques, molt material que ja està digitalitzat. Aleshores, entre les notes que jo havia pres a la meva joventut i el que vaig començar a trobar, vaig anar escrivint, però sense en cap moment tenir la idea de fer un llibre. Hi va haver un moment que portava escrites 70-80 pàgines i seguia trobant informació. I aleshores va ser quan em vaig plantejar d'anar endavant i prendre-m'ho seriosament, de dir si això... I a més hi havia molta informació desconeguda, molta cosa que fins i tot el Barça, el Futbol Club Barcelona, no tenia i no coneixia. Aleshores, doncs, vaig estar moltes hores, molts dies de biblioteques, d'arxius, de consultar actes, de consultar escrits antics, de localitzar descendents dels jugadors d'aquella època, perquè evidentment ja són tots morts, i finalment va sortir un manuscrit que s'ha convertit en aquest primer llibre. Aquesta és la història. I us podré explicar una anècdota de Sabadell, ja que és el més proper que tenim, perquè de Sant Quirze no n'hi ha cap. Doncs aquest és el llibre i us explicaré una anècdota de Sabadell, que és el més proper que tenim aquí a Sant Quirze, del bàsquet als anys 30. El Juventus de Sabadell, que era l'equip de la ciutat, va ser campió de Catalunya l'any 1933. Però en aquella època els equips de Barcelona no volien jugar ni a Sabadell ni a Mataró, perquè l'afició de Sabadell, sobretot, i també la de Mataró, tenien la fama en aquella època de ser uns hooligans i de ser molt bèsties. És més, hi ha un partit que el Barça juga a Sabadell, que en acabar el partit els jugadors han d'estar, després d'estar tancats hores dintre els vestidors, perquè els apedregaven, han de sortir per les finestres i marxar corrents cap a l'estació. Hi havia equips, el Barça, l'Espanyol, l'any 1934 es nega a jugar a la final del Campionat de Catalunya contra l'Iluro de Mataró, també perquè no estava d'acord amb com els rebien i com els tractaven quan anaven allà. En aquella època els equips de fora de Barcelona, i el bàsquet era un esport duríssim, molt més dur que ara, tot i tenir la fama de ser un esport tou i per senyoretes, era un esport molt dur, però en aquella època venir a jugar a Sabadell era pràcticament per acomiadar-se de la família.